Avui, per tercer any, ens trobem debatent el marc pressupostari de l'Administració General de l'Estat per al mandat 2016-2019. Aquesta vegada l'actualització en data octubre 2017. Aquest fet, que al nostre entendre no s'hauria de donar, és fruit d'una lectura estricta en la interpretació de la llei de la regla d'or en relació a com s'ha de tramitar una simple i mera actualització del marc pressupostari, que es va aprovar el primer any de mandat. Entenem que aquestes actualitzacions, purament de tràmit i, per tant, que no canvien la substància del primer marc aprovat, no haurien de requerir que cada any es votessin al Consell General. Dit d'altra forma, si el marc pressupostari és el mateix proposat al dia i si no suposa una alteració significativa del que ja es va aprovar, creiem que no cal revalidar allò que ja estava validat. Ara sí, entrant en matèria, un any més disposem d'un instrument rigorós per la racionalització de la gestió pressupostària. Instrument, cal dir, que el grup parlamentari demòcrata va impulsar la legislatura passada i que ens obliga a reflexionar sobre les finances públiques, els objectius de futur del nostre país i la sostenibilitat del nostre model econòmico-fiscal. Mai havíem tingut una eina que ens permetés veure tan clar el rumb de la nostra política pressupostària. No es tracta, com s'ha dit en alguna ocasió, i avui s'ha repetit en el Consell General, d'un mer full d'Excel on es van canviant les dades fins que quadrin. Tampoc d'un pur exercici de filibusterisme. Es tracta d'una eina de gestió flexible que s'ha d'actualitzar periòdicament, no per quadrar els números, com deia un conseller, sinó perquè aquesta és la naturalesa de l'eina. Els imports i projectes concrets són els que es fixen en la llei de pressupost i el marc pressupostari és un full de ruta a adaptar al context econòmic. Si no s'entén això, és que no s'entén la finalitat del marc pressupostari. El primer llindar que estableix el marc pressupostari és el de l'endeutament. Enguany, la nova actualització del marc pressupostari parteix del PIB nominal de l'exercici 2016, situat en 2.584 milions d'euros, i s'actualitza amb una taxa de referència estimada de creixement del PIB del 2% pel 2018 i del 2,60% pel 2019. És cert que les previsions de creixement del PIB de la present actualització del marc pressupostari estan per sobre de les projectades l'any anterior i que en més d'una ocasió s'ha titllat aquestes previsions d'inflades. Ara bé, si miren el marc pressupostari que vam aprovar fa 2 anys, aquest preveia un PIB pel 2016 de 2.570 milions d'euros. L'actualització de l'any passat preveia un PIB pel mateix any de 2.576, 6 milions per sobre. I finalment, el PIB del 2016 ha estat de 2.584 milions, 14 milions per sobre del càlcul pressupostat. Per tant, la realitat demostra que aquestes projeccions no són, i perdoni el col·loquialisme, un brindis al sol, sinó que són totalment correctes. Amb aquestes previsions de creixement del PIB, el nivell d'endeutament de l'administració de l'Estat a finals del 2018 serà de 993 milions d'euros, un 36,86% del PIB, per sota, per tant, del límit màxim del 40% establert per la llei. Cal recordar aquí que els pressupostos liquidats pel govern DDA sempre han estat millors que els pressupostats. L'any 2015 es preveia tancar l'exercici amb un endeutament de l'Administració General de l'Estat de 909 milions d'euros, però finalment es va tancar l'any amb un deute de 905 milions d'euros. De la mateixa manera, el deute pressupostat pel 2016 va ser de 947 milions d'euros i l'import liquidat va ser de 931 milions. Per primer cop en més de 20 anys, la liquidació del pressupost del 2016 ha presentat superàvit de caixa de 23 milions d'euros i un superàvit de gestió de 39 milions d'euros. Per tant, reiterar-nos amb el fet que el nostre grup parlamentari dona suport a un marc pressupostari acurat, seriós i amb hipòtesis de treball que, tal com queda palès, són totalment acurades. Per acabar aquest primer punt, voldria afegir, per evitar confusions com les que va tenir l'any passat, que el projecte de llei del pressupost pel 2018, en la seva disposició final cinquena, preveu precisament
una modificació de l'article 12 de la llei de l'arreglador sobre la limitació de l'endeutament en la que s'especifica que aquelles entitats amb una participació majoritària de l'Estat hauran de presentar estats consolidats a efectes de seguiment, però que, en tot cas, es continua considerant que el deute d'aquestes entitats no computa a efectes de calcular el deute de l'Administració General. Dos dels altres llindars a actualitzar són els de la despesa màxima permesa i el de la regla de la despesa corrent o de funcionament. El primer dels dos estableix que, seguint els càlculs que marca la llei, la despesa màxima permesa per l'exercici 2018 no hauria de superar els 442 milions d'euros, sense incloure la variació d'actius i passius financers. El segon llindar estableix que la variació de la despesa de funcionament per l'exercici 2018 no hauria de superar la taxa de referència de creixement del PIB, és a dir, el 2%. El projecte de llei de pressupost pel 2018 sobrepassa amb dos llindars, amb una despesa màxima pressupostada de 451 milions d'euros aproximadament i una previsió de variació de la despesa corrent del 3,30%, 9 milions d'euros i un 1,30% per sobre els llindars establerts. Des del grup parlamentari demòcrata instem el govern a reflexionar. Pot o no pot corregir aquest 2% de despesa sobrepassada? Existeix la possibilitat d'estalviar 9 milions d'euros en la despesa pressupostada sobre un total de 451 milions d'euros? I diem reflexionar, però també volem dir actuar. Actuar en conseqüència a les conclusions de dita reflexió. Si la despesa no pot ser corregida, a iniciar un diàleg transversal per corregir una llei que especifica quelcom d'impossible. Però també podria ser possible la correcció d'aquesta i entenem l'actuació hauria de ser aquesta rebaixa de 9 milions. Esperem, doncs, les seves conclusions. El quart llindar que el marc pressupostari també actualitza és el del compte de compensació. Enguany, l'import dotat és de 460.000 euros, que sumats als 876.000 euros de l'any precedent, fa un total de 1.336.000 euros. Cal recordar que aquesta partida es reserva cada any per si, arribat al cas, un esdeveniment de força major ens obligués a haver d'actuar amb extrema urgència. En tot cas, amb aquesta dotació del 0,10% del total de la despesa pressupostada, el que fem és anticipar-nos a possibles contingències futures. El cinquè i últim objectiu de sostenibilitat financera, estabilitat pressupostària i fiscal és el consistent en la limitació del pes de la imposició directa sobre el total d'impostos directes i indirectes, que no pot superar el 40% dels ingressos directes i indirectes un cop restat la taxa de consum i els impostos especials. La present actualització del marc pressupostari recull una ràtio pel 2018 del 35,62%, novament per sota del 40% que marca la llei. Aquest límit és coherent amb el nombre de turistes que rep el nostre país, que, com deia el ministre, és de més de 100 vegades superior al nombre d'habitants. Aquest límit també està previst que es compleixi en el pressupost del 2019. El present marc pressupostari també recull l'actualització de les projeccions de les principals partides d'ingressos i despeses, de manera que el pressupost per l'exercici 2019 compleixi amb tots els límits marcats per la llei. Partint d'una previsió de liquidació d'ingressos a data 30 de setembre del 2017, s'ha considerat que tots els capítols d'ingressos per impostos directes, impostos indirectes i taxes i altres ingressos creixeran d'acord amb la taxa de referència prevista de creixement del PIB nominal. Referent al capítol 5 d'ingressos patrimonials, es manté el criteri de repartir el 100% del resultat d'Andorra Telecom, però es preveu una davallada dels beneficis. Segons el projecte de pressupost d'Andorra Telecom pel 2018, es preveu una important caiguda dels ingressos del roaming, tot i que la diversificació de les fonts d'ingressos, així com les inversions financeres, han de contribuir a minimitzar aquesta caiguda. Senyor Gallardo, ho tenia redactat, he pensat canviar-ho, però després he pensat, bueno, valgui la ironia i ho llegiré tal qual. Més d'una vegada hem sentit en aquesta cambra com s'acusava el govern d'utilitzar els dividends d'Andorra Telecom i FEDA per fer quadrar els pressupostos de l'Estat, però a la vegada exhaurir els fons propis d'aquestes dues entitats.
Si aquest cop ho tornen a tenir a la punta de la llengua, els hi recomano una lectura detinguda del projecte de pressupost d'Andorra Telecom i veuran com pel 2018 es preveu tenir un patrimoni net de 345 milions d'euros. Alhora, si es miren el de FEDA, veuran com la previsió és de 166 milions pel mateix any. Passem a mirar les projeccions de les principals partides de despesa, on s'estima un increment de la partida de personal de l'1,76% pel 2018 i del 0,85% pel 2019. Com recull el projecte de pressupost pel 2018, l'objectiu és crear únicament noves places per implementar projectes estratègics de legislatura o cobrir les places vacants dels cossos especials. Alhora, també es continuarà amb la dotació dels plans de jubilació dels funcionaris. Per tant, i en primer lloc, entenem que el marc pressupostari respon la totalitat dels punts que la llei de la regla d'or li demana, actualitzant la projecció que es va aprovar el primer any de mandat a la realitat macroeconòmica. En segon lloc, felicitar el Govern per les liquidacions precedents que demostren una acurada i bona gestió dels recursos públics, tot encoratjant-lo a continuar de forma rigorosa amb les reformes necessàries en tots els àmbits per fer de la nostra una economia més forta i més competitiva. I en tercer lloc, i per tot l'exposat, anunciar el nostre vot en contra de l'esmena a la totalitat presentada pel grup parlamentari liberal i, en conseqüència, ens manifestem a favor del marc pressupostari actualitzat per l'exercici 2016-2019. Gràcies, senyor síndic.